Benvinguts a l'ESO. En aquest vídeo us mostrarem com és aquesta etapa i com ens organitzem. La primera cosa a tenir en compte és recordar que es canvia d'etapa però no d'escola. Participem conjuntament en diades i celebracions, tenim amics i familiars a les altres etapes i compartim el mateix projecte educatiu gabrielista. Però el més important és que això garanteix un traspàs acurat de la informació sobre l'alumnat i el manteniment del contacte amb el professorat de primària i el Departament d'Orientació per fer-ne un millor seguiment. També continuem treballant amb la plataforma Alexia com a eina de comunicació família-escola, però incrementant el seu potencial. Per exemple, a l'ESO incorporem la publicació de les notes de les diferents activitats avaluatives que fem dins i fora de l'aula i registrem les absències cada hora. Per avisar les famílies de la falta d'assistència s'envia un mail o comunicat a les 8:30 i a les 15:30 hores. Però tot canvi implica novetats i nous reptes, i probablement un dels més significatius és la introducció dels ordinadors a les aules, els llibres digitals, les eines 3.0... A l'ESO, cadascú té el seu propi ordinador, i això obre un ventall de possibilitats impressionant, tot i que n'hem d'aprendre a fer-ne un bon ús i a treure-li el màxim rendiment. Per ajudar l'alumnat en aquesta nova manera de treballar, comptem amb un equip de professors preparat i entusiasta que els guiaran el seu aprenentatge. També disposem de l'entorn d'aprenentatge de Google Classroom que ens permet aprendre i treballar a l'aula i des de casa amb una interrelació directa amb el professorat. Aquest genera diferents recursos i fa servir diferents metodologies de treball: docència compartida, treball cooperatiu, projectes i, lògicament, noves eines avaluatives. Els exàmens memorístics deixen pas a les proves competencials, les rúbriques, la coavaluació, totes elles per tal de potenciar la metacognició en el nostre alumnat. Però a l'ESO també tenim d'altres novetats, per exemple els projectes, que guanyen pes i importància en aquesta nova etapa. A primària es fa un projecte al llarg d'una setmana, però a l'ESO la seva durada i disseny varien. Poden incloure continguts d'una mateixa àrea, de dues, o ser interdisciplinaris, incorporant competències de diverses matèries. Volem destacar 3 projectes. El primer d'ells és el projecte internacional que segueix els Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'ONU i que a primer d'ESO incideix en la necessitat del consum i la producció responsable arreu del món. És un projecte liderat per uns voluntaris internacionals que ens acompanyen a les classes per ajudar-nos en aquest procés de conscienciació, utilitzant l'anglès com a llengua de comunicació. Els alumnes participen de forma activa mostrant compromís i implicació en la cura de l'entorn. El segon dels projectes és el de Nadal, que es centra en la celebració del Nadal arreu del món, posant una mirada crítica en el malbaratament del menjar, la despesa i el pes mediambiental de les festes, i té com a objectiu potenciar el consum responsable. Finalment, l'últim projecte a destacar és el treball de síntesi, que s'inicia amb l'anàlisi dels residus generats en l'entorn més proper de l'alumnat, casa i barri, per tal de conscienciar sobre la importància de la reducció dels residus i de la sostenibilitat. No és una casualitat que tots els projectes tinguin un mateix centre d'interès. Cada curs de l'ESO té uns objectius marcats a la tutoria i, en el cas de primer, giren entorn de la germanor, la cohesió de grup i la sostenibilitat. La tutoria compartida, les entrevistes individuals amb els alumnes i les seves famílies permeten un seguiment més acurat de l'alumnat per aconseguir aquests objectius del curs. A l'etapa també vetllem per l'atenció a la diversitat i la promoció de l'excel·lència. Continuem apostant per la docència compartida que ens permet millorar el seguiment individual de l'alumnat i també per l'ús de noves metodologies d'aprenentatge adaptades als diferents perfils i activitats. Aquesta diversitat es considera un repte per la nostra comunitat educativa. Per això, es treballa la convivència vetllant pel respecte dintre i fora de l'aula, des de diferents àmbits com la mediació escolar, el bon ús dels dispositius digitals o la prevenció de conductes de risc amb la col·laboració de les entitats expertes en cadascun dels temes. També volem que els nostres alumnes es mostrin respectuosos amb la societat que els envolta, sensibles amb el seu entorn i que donin el millor d'ells mateixos a aquells que ho necessitin. Per això, des de l'ESO, es lideren un seguit d'activitats amb cor, com l'operació Kilo i Mullat o la visita geriàtric. Totes elles destinades a ajudar els altres i dissenyades per potenciar la competència personal i social de cadascun dels alumnes, a la vegada que adquireixen una mirada crítica i reflexiva en un món cada vegada més globalitzat.
I en aquest nou panorama és imprescindible que les llengües estrangeres ocupin un lloc molt important com a vehicle de comunicació entre cultures. És per això que a l'ESO es potencia l'aprenentatge de l'anglès i el francès des d'una perspectiva més competencial i vivencial, potenciant l'intercanvi d'experiències, tal i com ho podeu comprovar al bloc de llengües estrangeres de l'escola. Aquest és un espai a la nostra pàgina web on s'inclouen i es poden consultar les activitats que es van fent a les classes. Hi trobareu vídeos, presentacions, infografies, pòsters, redaccions, tot un ventall de recursos molt útil per l'aprenentatge d'una llengua. També podreu trobar fotografies i fer-vos una idea de com són les English Weeks o setmanes temàtiques en llengua anglesa que s'organitzen cada any a l'ESO. Tot això i molt més és l'ESO, però la recepta de l'èxit ens inclou a tots, famílies i alumnat també. Esteu preparats? Som-hi!